Agents de medi ambient, voluntaris i ornitòlegs del GenGob, entre d'altres, dediquen cada any uns dies a fer un recompte de les aus aquàtiques que passen l'hivern a les zones humides de les nostres illes. Concretament a Formentera s'han comptabilitzat 834 individus que corresponen a 38 espècies d'aus. La que més presència té a l'illa és la cabussonera, de la qual se n'han divisat 457 exemplars. Una xifra, però, que indica una lleugera disminució en relació a anys anteriors. Abans diuen que se trobaven per milers, des de potser en 1.000, 2.000, molts d'individus. Des de l'any 2011 està clar que està baixant el número, però hi entra la possibilitat de que simplement hagi millorat l'estat aquàtic d'algun humedal de la península ibèrica, per exemple, simplement prefereixen quedar-se en altre lloc. Per contra, l'esplugabous sí ha augmentat la seva presència a Formentera. És un ocell que a poc s'està veient un major nombre d'aquí. Potser no estigui tan lligat a les zones humides tant com, per exemple, a les zones més agrícoles, a l'existència de ramat. Altres aus que també s'han deixat veure són flamencs i ànecs, que ja són habituals a les imatges durant l'hivern a Formentera. El que sí s'ha constatat una vegada més és el bon estat en què es troben les zones humides de Balears, ja que són un lloc estratègic per descansar i agafar forces de moltes aus aquàtiques en la seva ruta migratòria entre Europa i el nord d'Àfrica.